El canvi climàtic provoca situacions que incrementen molt el risc d'incendis i fa que es moguin a velocitats mai vistes cremant grans extensions de terreny. Allò que el foc consumeix en un dia, triguem anys o dècades a recuperar-ho. La bona notícia és que tenim maneres de combatre'l. La pastura i el conreu de la terra són els nostres millors aliats. Ara ja no ens serveix seguir invertint en mitjans d'extinció. La clau està en invertir en prevenció. Amb aquesta inquietud, el 2016 vàrem iniciar Ramats de Foc. El projecte promou que el bestiar pasturi en zones estratègiques per tal de crear espais que dificultin la propagació del foc i creïn espais segurs pels bombers. Alhora, incentivem la venda dels productes dels ramats a carnisseries i restaurants mitjançant un distintiu que els posa en valor. També hem posat en marxa paisatges de foc, on en comptes de pastura promovem el conreu de la terra amb oliveres i vinyes. Amb tots dos projectes prevenim els incendis i fomentem la biodiversitat, però a més també evitem el despoblament rural i visibilitzem la tasca del sector primari. Gràcies al suport de la Fundació Caixa d'Enginyers hem fet els primers passos en paisatges de foc i hem enfortit Ramats de Foc, incorporant 5 nous ramaders i 2 nous establiments a la nostra xarxa. Des de la Fundació seguirem treballant per trobar solucions que ens ajudin a preservar el nostre territori.